Comença una nova fase en els treballs de construcció de la rotonda del nou tanatori de Viladecans. Situada a la intersecció de l'Avinguda del Progrés amb la carretera C245, el seu objectiu és facilitar la mobilitat dels vehicles en aquest punt d'accés a la ciutat. Segons les previsions, les obres duraran unes 3 setmanes i no provocaran talls en aquesta via, tot i que es poden produir desviaments.